de punto, ¿no? Ya lo sé. Oye, ¿cómo oye? A ver, ¿qué te pasa? Ya lo sé. Un cadàver, ara l'he vist fa un poc, un cadàver jo. Com va? També... A veure, té que apuntar, ja. Thank you.
quina empresa. Que trobes, sí. Aquí, tia? Sí. Parpallejants. Si teniu qualsevol tipus de problemes amb llums que parpallegen,
Val més que no mireu el que queda de vídeo.